Llanos Martínez, responsable de recursos humans del grup Alcanya. Benvinguda, moltes gràcies per presentar-te a la nostra selecció. A vostè. Idoia, coneixes la nostra organització? Saps qui som? Què fem? Perdona, és que crec que t'has equivocat de persona, soc Lucida. Clar, saps què passa? Que no tinc en el teu currículum no hi ha la foto, no? I pensava que eres la Idoia. D'acord. No? Disculpa, No, no tinc res. Aquí estàs. Dius, Idoia, que és més bonic. D'on ve aquest nom? Gràcies. Doncs mira, els meus pares, que són molt originals i volien noms raros, i ja, aquí estic. Molt bé. Com et deia, estem en una selecció per una auxiliar de farmàcia i m'agradaria que em diguessis qui és la nostra organització, com la veus des del teu punt de vista, per què et presentes a aquesta selecció. Doncs sé que som una organització sanitària que m'interessa bastant, som molt coneguts, fa poc que m'he mudat aquí a Manresa i bueno, m'interessaria, vaig veure l'anunci de la feina i m'interessaria bastant el lloc de feina que oferim. On has trobat l'anunci? Com t'has assabentat? Doncs buscant per internet anuncis similars, vaig trobar aquest de casualitat i em va semblar molt atractiu. Tu estudies els 3 primers cursos de radiofarmàcia fins al 2015 i actualment estàs fent el cicle formatiu de grau mitjà. Sí. Com és que no vas acabar el grau? Bueno, la farmàcia, la carrera la vaig deixar una mica pausada perquè de moment tinc una edat que m'agradava molt treballar, necessitava treballar i volia fer alguna cosa més vocacional, alguns estudis que fiquessin més en el món professional i després tornar a la carrera. On has treballat fins ara? Doncs a molts llocs, la veritat, he tingut treballs molt diferents. Normalment han sigut treballs de curta durada perquè amb la carrera no em podia compaginar una cosa que em durés més del compte i llavors he fet treballs curtets, promocions i també he estat treballant en la farmàcia. Tens experiència en farmàcia? Sí. I com t'has trobat? Quines experiències has tingut? Quines dificultats t'hi has trobat? Les dificultats més importants és poder organitzar-se. Es necessita molt... Ai, perdó. Ho sento. M'hauria oblidat No passa les meves maneres. Doncs això, treball a la farmàcia, dificultats això, en organitzar-se, en poder tenir a la ment tots els medicaments, tot el que necessita el pacient d'informació i com organitzar-se amb l'ordinador també perquè són programes una mica complicats i el més dificultat he trobat això i el més divertit poder parlar amb la gent, el tracte amb la gent i poder donar-li una informació i una educació per la salut que necessita. T'agrada la vessant comercial? Sí, bastant. Sí, em sembla una vessant bastant interessant. Molt bé. De tota aquesta experiència remarca'm una que sigui molt gratificant i una per la que hagis passat una estona malament. Les meves experiències professionals sobretot a la farmàcia. Sobretot a la farmàcia. És gratificant poder tenir els coneixements per donar-li a la gent allò que necessita, la informació que necessita, saber com s'han de prendre els medicaments i les més dificultoses que a vegades això portes tantes coses al cap que a vegades t'oblides de retallar els cupons o dones un medicament que sigui equivocat, llavors això ho passes normalment malament perquè és responsabilitat teva i l'has de saber. I com has solventat això? Doncs pel meu compte saber-lo manipular, saber tractar el client, demanar disculpes i acceptar els meus errors i bàsicament això i a poc es van aprenent dels errors. I ho vas fer ràpidament? Sí. Això és conseqüències? No, conseqüències no la tenia perquè vaig saber actuar ràpid i llavors ho vaig poder fer bé. Com vas d'idiomes? El català i castellà són natius i l'anglès, m'agrada bastant els idiomes, m'agradaria aprendre els idiomes, però de moment només he tingut temps d'aprendre anglès i tinc el preliminary English test com a títol. Molt bé.
penses continuar estudiant? Acabaràs els estudis? Sí, tinc pendents estudis, m'agradaria acabar aquests estudis i seguir estudiant sempre perquè m'agrada molt adquirir coneixements i poder saber en diversos àmbits doncs això, adquirir coneixements. Del teu caràcter, quines característiques em podries remarcar? Doncs que soc molt entusiasta i m'agrada molt el tracte amb la gent, també soc bastant empàtica i crec que això a l'experiència de la farmàcia es pot aplicar normalment i bé. I quins defectes et podries reconèixer? Defectes diria que no m'agrada treballar sota pressió, ho passo bastant malament i que soc una mica desorganitzada a vegades, però a poc a poc estic aprenent tècniques que m'estan ajudant a controlar aquests aspectes. Com quines? Doncs tenir una agenda, que és molt important per recordar-se de les coses també i poder organitzar-me una miqueta més al cap i sobretot això, treballar sota pressió, doncs aprenent tècniques o fent diversos esports que m'ajudin a relaxar-me i quan estigui en un moment de pressió poder aplicar-ho. Quins esports practiques? Practico bastants esports, sobretot els que són extrems m'agraden molt. Practico esports de taula, surf, motocross, també els faig. Fas motocross? Sí, estic començant però m'agrada bastant. O sigui que ets amant del risc. M'agrada molt, sí, m'agraden les situacions de risc i l'adrenalina. I com és que una persona que s'exposa en una situació de risc, la pressió d'una farmàcia la posa nerviosa? Quina diferència hi ha entre posar-te en risc i aguantar una pressió? Doncs posar-me en risc normalment depèn de mi mateixa, perquè has de saber jo controlar el moment de risc només depèn de mi. I quan estàs en una farmàcia depèn d'uns clients, d'una persona i d'una empresa que tens al darrere. Llavors has de saber com donar la millor imatge possible teva donant la cara a l'empresa. Com portes l'autoritat? T'agrada ser manada? M'agrada més manar, clar, però també porto bé que em mani. M'agrada fer les tasques que m'encomanen. I si tinguessis responsabilitat sobre persones, com seria per tu l'ideal de comandament? Com seria la persona que t'agradaria que et comandés i en la que t'agradaria convertir-te quan poguessis comandar? Doncs sobretot una persona que sigui entusiasta i que sigui bastant empàtica, que es posi en el lloc del treballador i que pensi que també són persones, que no són robots que treballem. M'agrada que la gent pensi que som gent, tothom, i tenir-ho present això quan dius qualsevol cosa, quan fanes qualsevol cosa. I si tens un treballador que ratlla la incompetència? Doncs parlaria amb ell, perquè crec que parlant la gent s'entén i parlaria amb ell i solucionaríem el tema. I si els diners sortissin de la teva butxaca? Parlaria amb ell controlant-me bastant. Però sí, jo crec que tot és parar-ho. D'acord. Rosila, si hagués de triar entre tu i 3 persones més, quin seria el motiu que donaries perquè fossis tu i no les altres? Doncs les altres persones no les conec, però jo per mi puc parlar que soc molt entusiasta, aprenc bastant ràpid les coses i m'agrada fer les tasques amb molta diligència i molt ben fetes. Tens algun problema amb els horaris? Ja saps que aquest lloc de treball és de cap de setmana i a més és 12 hores cada dia, 12, 9, 17, sí? Podria ser que prenguéssim per fer substitucions de festius. Tens disponibilitat? Tens algun problema? Ara de moment estic treballant en un altre lloc, però tot és avisar-ho i poder compaginar-ho. De moment no tindria cap problema. Si fossis la persona seleccionada, tens alguna idea del que t'agradaria cobrar? Per quin preu vindries a treballar amb nosaltres? Home, doncs per menys del que estic cobrant ara potser no ho faria. I això és? Doncs, depèn dels dies, clar, de les hores extres i tal. Ja, però quan cobres? No m'agradaria cobrar menys de 1.000 euros o així. Per aquesta feina de cap de setmana? El cap de setmana, potser la faria per una miqueta menys, però... Molt bé. Doncs jo, ja he acabat l'entrevista. Aviat sabrem quin és el resultat, farem un truc tant si ets la persona seleccionada com si no.
i si hi ha alguna cosa que tu vulguis demanar, si hi ha alguna cosa que no t'he demanat i que vulguis dir. M'agradaria saber quines serien les funcions que demaneu fer. Com que ja has treballat en farmàcies, ja saps que una de les característiques que han de tenir les persones que treballen en aquests llocs és ser molt responsable, molt ordenada, sobretot molt organitzada, conèixer els barems que es fan servir per l'emmagatzemament, perquè hauries de respondre de la recepció i la distribució dels medicaments, classificar i ordenar tot el material conforme a les normes i els procediments establerts. Ja saps que hi ha una carència de 3 mesos abans de que un medicament es caduqui, per tant has de ser molt escrupulosa a l'hora d'observar els terminis. Has d'ordenar els estants de la farmàcia, tenir-los sempre tots ben localitzats per fer una ràpida reacció davant d'una comanda. Has de tenir un bon tracte amb les persones que utilitzen aquest servei. Practicaries dels inventaris. Coneixes el document càrdic? Saps què és un càrdic? No, encara no sé què és. No has fet servir mai cap? No. Sabries... No tens ni la definició del que és? No sé què és. Doncs això són funcions que hauries de conèixer, hauries de saber com enregistrar, com tramitar, reportar informació sobre els medicaments més freqüents que s'expedeixen a la farmàcia. Per mi ja tinc tota la informació que necessito. Com t'he dit abans, estarem en contacte, donaré informació sobre com ha anat la selecció i qui ha estat seleccionat i qui no. M'has dit que tenies capacitat per incorporar-te immediatament. No, hauria de revisar la feina que estic ara, llavors serien uns 15 dies aproximadament. 15 dies de termini. Sí. Molt bé. Perquè si et demanés que no fessis el preavís, no sabria com. Jo preferiria fer el preavís, sempre m'agrada quedar bé amb l'empresa en la que estic treballant. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. A vostè. I per donar l'equivocació del... No passa res, coses que passen. Gràcies.